Grau Pere, com estàs? Jo em faig, de dejuni intermitent. Sí? Sí. I quants quilos has perdut? No ho faig exactament per perdre pes. Ah, doncs per què? Em trobo millor. A veure el teu dejuni intermitent, perquè jo, diguem-ne, entre l'esmorzar i el dinar també faig dejuni. Bueno, és que el dejuni intermitent, bàsicament tots en fem quan dormim, perquè a no ser que et llevis a mitjanit a picar alguna cosa a la nevera, en principi el fas, i bàsicament consisteix a allargar aquest període. Ja està. Si en lloc de sopar a les 9, sopes a les 6, i en lloc d'esmorzar a les 8, esmorzar a les 11, entre les 6 i les 11 passen 16 hores, o les que siguin, no les he comptat, que és un dejuni intermitent llarg. Veig que no ets gaire bo amb mates. No, bueno, sí que sóc bastant bon mates, i ara ho veuràs, perquè avui hem vingut a parlar de mates. Sí, perquè això que havies de comptar tampoc era tan difícil. Aquest és el vídeo que circulava... Són 17 hores, he dit 16, són 17. No ets tan bo. M'he equivocat d'un. No ets tan bo. Així, del no res. Aquest és el vídeo que circulava aquesta setmana a través de TikTok. I was just doing my makeup for work, and I just wanted to tell you guys about how I don't think math is real. And I know that, like, it's real because we all, like, learn it in school or whatever, but who came up with this concept? And you're like, Pythagoras. But how? How did he come up with this? How would you come up with the concept of, like, algebra? Because what would you need it for? You know what I mean? Like, what would you need it for back then? You didn't need it, so why would you come up with it? És meravellós que digui tot això mentre s'està maquillant, això d'entrada. Això és super TikTok. M'encanta a mi aquest vídeo, és un vídeo que es va fer viral fa 2 o 3 setmanes, per això te l'he portat, perquè és un vídeo meravellós. Què va passar amb aquest vídeo? El que va passar és que es va fer viral d'una manera bestial i la gent va començar a insultar aquesta noia, va començar a dir que era una ignorant, que era tonta, etc. I tu, m'imagino, perquè ets l'esperit de la contradicció, que vindràs aquí a dir que aquesta noia té raó. No només té raó, sinó que les preguntes que fa no només són preguntes intel·ligents i raonables, sinó que són un debat antiquíssim que encara no està resolt. Qui s'ha inventat l'àlgebra? De fet, els matemàtics i físics i filòsofs de la ciència i filòsofs en general van sortir a defensar-la en tromba, perquè les preguntes que fan són preguntes molt rellevants en el camp de les matemàtiques i en el camp de la filosofia de la ciència. La pregunta no és exactament qui es va inventar l'àlgebra, perquè això més o menys ho sabem. La pregunta és, què són les matemàtiques? Les matemàtiques existeixen de veritat? És a dir, ella ja ho pregunta així, és a dir, les matemàtiques són un descobriment? Són a la natura i descobrim les matemàtiques a la natura? O són un invent? Són una cosa que nosaltres fem, un mecanisme que nosaltres fem servir per interpretar la realitat? O, com han dit alguns filòsofs, les matemàtiques és el llenguatge amb el que Déu ha escrit l'univers? O les matemàtiques és el llenguatge amb el que nosaltres expliquem l'univers? Tu què creus? Estava pensant que hi ha moltes formes de la natura que quan les veiem, fulles que són simètriques, per exemple, l'espiral dels cargols, que ens fan pensar que allà hi ha un càlcul, que la natura també calcula. Molt bé, t'informo que ets un platonista, que de les 2 grans escoles que hi ha d'aproximació de les matemàtiques, tu ets platònic. Ets una persona que està d'acord amb la gran majoria de matemàtics, s'ha de dir. La gran majoria de matemàtics són platònics. Què vol dir que són platònics? Es diuen així perquè Plató és el filòsof que primer va articular una idea que és una mica estranya de sentir avui dia, que és que les matemàtiques existeixen independentment de la realitat tangible. Que les matemàtiques existeixen en una mena de món, de reialme, fora de l'espai i el temps, i que té una veritat, una entitat, una realitat que va més enllà d'aquest got o que va més enllà, diguem-ne, de la teva sabata. O dit d'una altra manera, si ara anéssim a aquella pissarra que teniu allà darrere i jo dibuixés un triangle rectangle i et digués, aquí hi ha unes característiques d'aquest triangle que són que aquest angle té 90 graus o que l'hipotenusa és el quadrat de l'hipotenusa és igual a la suma del quadrat dels catets. Si jo et digués això, en realitat, en el triangle que jo t'he dibuixat a la pissarra, això no seria veritat, perquè seria un triangle dibuixat amb alçada, tort, l'angle no seria exactament de 90 graus. Això només seria veritat en un triangle ideal que no hem vist mai, que no l'hem tocat mai, que no l'hem olorat ni llapat mai, sinó que està en un món de geometria que no sabem on és. Però... Ni que el faci una màquina, segur que té un petit defecte i que no és exactament allò que estableix la teoria. Allò en la perfecció absoluta en el món físic pràcticament no existeix. De fet, els grecs, que són els inventors de la matemàtica... Les matemàtiques amb les que nosaltres operem són un regal dels grecs clàssics. Perquè abans d'ells, que hi havia hagut els babilonis i els egipcis que havien fet moltes matemàtiques, ells havien fet matemàtiques
diguem-ne, per calcular un camp com de graners, fas una piràmide, una transacció comercial, un interès d'un deute, però no havien fet el procés d'abstracció. Aquesta és la clau dels grecs. Els grecs ens van ensenyar a ser abstractes, per baixar-ho i que s'entengui. Jo tinc dues filles, una que té 2 anys i una que té 4 anys. La que té 2 anys encara no ha fet el salt a l'abstracció. Jo amb ella li puc explicar que si té una galeta i li dono una altra galeta, té 2 galetes. Ella ho entén, això. I que si vol una tercera galeta ha de dir vull una altra galeta. Ella això ho entén. Però la petita ja ha entès que 3 més 2 fan 5. 3 més 2 què? 3 més 2 el que sigui. 3 més 2 gots, 3 més 2 cadires, 3 més 2 galetes... Fet el salt de les galetes a l'abstracte. A l'abstracte. Ja només pensa... Els números els sap pensar en abstracte, les unitats. Però és molt important, això, perquè són unitats que no tenen contingut. Tu, quan jo et dic 5 més 5, potser 5 més 5 ho tens memoritzat, però si jo abans hem dit de les 6 de la tarda a les 11 i hem hagut de fer una suma, què estàvem pensant a dins del nostre cap? Eren unitats buides, eren abstraccions. Doncs aquests pensaments abstractes hi ha qui creu que existeixen de veritat. I aquests són els platònics. Digues, anaves a fer una pregunta. No, t'anava a dir, per últim, que la noia del vídeo es fa una altra pregunta, que és per què serveixen, si són útils. I en això sí que hi deu haver més unanimitat, no? Les matemàtiques són útils. Sí, no. És a dir, és veritat que ens són útils i, de fet, els platònics diuen veieu com ens són útils i, per tant, vol dir que la natura és així? I els que són antiplatònics, que són els altres, que n'hi ha de moltes menes, el que venen a dir és que no, que les matemàtiques són útils perquè les hem creat per ser útils. És com fer la pregunta, per què un martell és útil? Home, doncs mira, un martell és útil perquè l'hem creat perquè sigui útil. I ells el que diuen és les matemàtiques és un seguit de normes, un seguit de llenguatges, un seguit de relacions entre objectes de la natura que nosaltres hem inventat, però que en realitat res no ens garanteix que si vinguessin uns extraterrestres i ens poséssim a parlar, res no ens garanteix que les matemàtiques fossin un llenguatge comú en el que ens entendríem, que és el que diuen els platònics. Llavors, això per què és important? Ja sé que hem d'acabar, t'ho resumeixo amb una frase. Això és important perquè els antiplatònics sostenen que si tu creus de veritat que les matemàtiques existeixen per elles mateixes, aquest mateix mecanisme psicològic el pots fer servir per tot d'altres coses. Que la llei d'or de l'ètica existeix, que la divinitat de Jesucrist existeix, que hi ha tota una sèrie de coses a les quals tu pots accedir amb l'ull de la ment sense necessitat de passar per processos empírics. Evidentment, contra això, els platonistes diuen no podem comparar, les matemàtiques és justament aquell llenguatge especial que té aquesta qualitat que no té cap altre llenguatge a l'univers, que és capaç d'explicar abstraccions de manera tan precisa, relacions entre la natura de manera tan precisa, que és el llenguatge que ens serveix, siguem d'on siguem, del planeta que siguem, o pensem com pensem. Ara editarem aquest trosset en què has intervingut tu, posarem entrada, sortida, ho retallarem, això, farem un vídeo i li enviarem a aquesta noia al TikTok perquè la pròxima vegada, mentre s'estigui maquillant, en lloc de parlar, Li han respost molts matemàtics. t'escolti a tu. Gràcies. Graupera, fins la setmana que ve.